Hola, sóc l'Arnau Parra, alumne de segon de cuina de l'Escola Hostaleria Vallès Oriental, tinc 18 anys i us volia explicar la meva experiència dins del cicle i per què l'he escollit. He escollit a fer aquest cicle ja que un dia vaig quedar-me sol a casa amb uns amics, vaig cuinar i em va sortir un bon resultat. A mi aquest bon resultat vaig veure que quan vaig estar fent em va agradar molt i em va impulsar a inscriure'm en aquest cicle. Dins d'aquest cicle he estat estudiant teòrica però sobretot molta pràctica, on he après des de tècniques molt bàsiques a tècniques molt professionals, com pot ser esferificacions, espumes, etc. La veritat que ens ho passem molt bé i aprenem molt a la vegada. Les sortides que té aquest cicle són tant un cicle totalment diferent de grau superior o a un similar de relació amb hostaleria. Ja que el meu somni és obrir un restaurant propi i això em pot impulsar ja per experiència, idees i aprenentatge. Ara estem a la cuina, on passem la majoria d'hores i fem la majoria dels mòduls. En aquesta cuina és on fem el menú degustació, que el fa el nostre professor i nosaltres elaborem de dimecres, dijous i divendres. Dimecres el fa el primer curs i dijous i divendres el fem nosaltres, segon curs. Aquest és el nostre edifici on fem la part pràctica del cicle i és on passem la gran majoria d'hores. Sí, he triat cursar aquest cicle bàsicament perquè m'agrada molt la cuina des de petit i crec que és un ofici que sempre serà necessari per a tothom.